La còlera cal mantenir-la viva, cal detestar l'enemic. L'enemic sóc jo? Sóc jo. No em vull amagar més. Tinc dret d'estimar-te com vulgui. No es No es tracta d'això. Mira, ja res no és el mateix. Són els integrants del Club de Lectura de la llibreria Racó del Llibre de Rubí llegint un fragment de Tots ocells. És la lectura del mes. Primer fem la trobada per comentar el llibre i després anem a veure l'obra de teatre. Una manera d'introduir gèneres diferents de la novel·la i fer que perdin la por de llegir teatre. T'has d'imaginar, encara més, penso, que no pas en una novel·la, com és aquell personatge, no? I penso que això és una de les gràcies, no? Tu, el director, t'estan donant una versió d'aquell text, no? Això ja és una interpretació, que tu, doncs, et pot agradar, li pots comprar o no. A Barcelona, la Biblioteca d'Horta Can Mariner és la referència per als amants del teatre amb un fons especialitzat en literatura dramàtica. Aquí, com a la resta de biblioteques públiques de Catalunya, aquesta temporada ha costat trobar títols que han passat per la cartellera com El Público de Lorca o L'Aranya i Maricel de Guimerà. Hi ha una correlació molt intensa entre obres programades i obres llegides. És a dir, hi ha molta gent que sí que agafa el llibre per llegir-lo abans o després i comparar, però crec que encara ens queda una part d'aquesta cultura de no, mira, com és literatura dramàtica, jo això ho escolto a l'escenari, però no em cal llegir-ho. Les dades ho avalen. Segons els estudis dels hàbits de lectura del Gremi d'Editors de Catalunya, els lectors de teatre sempre estan fregant el 0%. Si en la teva vida literària com a lector tu no inclous teatre, t'estàs perdent el que els nostres avantpassats consideraven un terç del total del panorama. Hi ha una altra part de la informació que et dona el text que mai et donarà la posada en escena i jo crec que la gent que no llegeix teatre no s'arriba a imaginar fins a quin punt pot arribar a ser diferent. La bona notícia és que s'ha ampliat l'oferta i aquesta temporada han aparegut noves col·leccions de textos teatrals, com Llum de Guàrdia, que impulsa el teatre lliure amb Coma Negra, o Zona d'Emergència de l'Institut del Teatre amb Galés Edicions. Se sumen a l'aposta històrica per publicar teatre del Nacional, sales com la Fly Hard o la Beckett i editorials com Arola. Destaquen per regalar aquest Sant Jordi títols que van exhaurir entrades com L'herència de Matthew López al Lliure o Vudú d'Angélica Lidl, millor obra segons la crítica del 2023. Es pot llegir en primícia alguna de les pròximes estrenes, com La tercera fuga de Victoria Spunberg o fer una immersió en el teatre més recent d'una de les autores de capçalera del teatre català, Lluïsa Coniller. Però el catàleg de novetats és extens i inclou noms com Pau Miró, Guillem Clua, Josep Maria Miró, Denis Duncan o Gerard Guix. Ivana Piñero, TV3, Barcelona.